viatjant, anem cap a Campos, ahir tenim comunicació amb Maria Antònia Barceló, que és la regidora de Fires i Festes de Campos, i hem de parlar de la Rua de Campos. Senyora regidora, molt bon dia. Molt bon dia, gràcies per ser convidada. Només faltaria que, bueno, tot preparat o quasi tot preparat ja, no? Tot preparat, Tot no mos preparat. queda res, que arribi el dia i que el temps mos acompanyi. Vinga, com se prepara, com se presenta aquesta nova Rua de Campos? Per què és especial la Rua de Campos? I jo no sé si encara se pot apuntar la gent a participar-ne. I doncs mira, ahir va acabar el plaç de Va, les inscripcions. justament. Avui encara ha vengut qualque apuntar-se i òbviament l'han deixat apuntar-se, només faltaria. Està tot preparat, la nostra rua és especial pel volum de participació que tenim. Tenim quasi 1.000 participants, 12 comparses i 6 carrosses. Cada any se superen, és vera, però el més important és que la gent surt a fer poble, surt a passar-se bé i no surten a competir, sinó a participar i a gaudir de les nostres festes. Sí que hi són persones participant. No sé si la temàtica és lliure o si enguany hi ha una temàtica especial a l'hora d'esforçar-se. No, cada un tria la seva temàtica, posa el nom a la seva carrossa, a la seva comparsa i cada un ho fa així com més li agrada. I això comença tot aquest dissabte. Clar, és que coincideix aquest cap de setmana de la Rua amb Sant Valentí. La veritat és que ho venim comentant, el mateix dia de la Rua és Sant Valentí. No sé si això també tindrà un toc especial, no?, a l'hora de cercar disfressos, o en qualsevol cas això començarà dissabte a partir de les 3:30, no? Exacte, la concentració és de les 3 menys quart a les 3:15 i a les 3:30 comença la volta, dura unes 2 hores, 2:30, perquè la veritat que és llarga, i després tenim una carpa que posam a la plaça de l'estació on se fa l'entrega de premis i el final de festa entre els DJs convidats. Molt bé, doncs dissabte a Campos, que també celebran la seva Rua amb aquestes previsions i amb importants premis també. Estic mirant ara els premis a carrosses, comparses, individuals o parelles, vull dir que hi ha en diferents categories hi ha premis que estan molt bé, no? Sí, hi ha diferents premis i després el jurat, que és un jurat popular, van fer un sorteig de gent que s'havia apuntat, van sortir 10. Després ells fan les valoracions, les puntuacions que consideren, i si consideren que s'ha d'afegir qualque premi, se n'ha de repartir qualcun, s'ha de fer qualque modificació, tenen plena llibertat per fer-ho, i se tracta de que tothom estigui content, de que tothom tingui qualque coseta, i això és el que intentem. En qualsevol cas, això comença, efectivament, desfilada començarà a 3:30, recorregut 2 voltes, i m'imagino que passen pels principals carrers de Campos, no? Sí, exacte, i també pels carrers més amples, perquè hi ha carrosses molt voluminoses i han de poder passar. Clar, i així llueix un poc més aquestes carrosses i aquestes comparses, i la gent que se vol acostar i que volen anar a aquest recorregut, doncs també pot disfrutar més de veure aquestes comparses i aquests disfressos. Doncs ara només queda que ens acompanyi els temps, no? No sé quines previsions. Això espero que ens acompanyi, perquè cada any fins al darrer moment estem sofrint una mica, però segur que sí, segur que ens acompanya. Vinga, a veure si és així, perquè la veritat és que duem un hivern un poc complicat, en aquest sentit. Ha de ploure, evidentment ha de ploure, és bo que la pluja és necessari, però caramba, que ens deixi disfrutar. Molt bé, i Maria Antònia Barceló, Campos, que vagi molt bé i a disfrutar, a gaudir d'aquesta Rua 2026. Moltíssimes gràcies. Gràcies, una abraçada, que vagi bé.